Alicia, sóc l'entrenadora, juntament amb la Sònia, i l'experiència em sembla bueno, molt motivadora perquè l'esport en concret femení a vegades costa molt d'engegar i en aquest cas comptem ja amb 11 jugadores. Tenim un equip bastant heterogeni, tenen diferent grau de discapacitat, però crec que això és bastant enriquidor. Totes elles són molt conscients, són molt madures la majoria per l'edat que tenen i després s'ajuden, que una de les coses més importants que crec que et dona el futbol o l'esport en general són valors com la cooperació. Totes tenen moltes ganes i estem molt engrescades i esperem que més nenes vinguin a provar-ho i finalment poder formar, qui sap, un equip. He tingut una experiència molt maca perquè estava buscant un equip adaptat que a sobre avui era de nenes. Pues ha sido una experiencia muy buena, ya que también solo era el primer entreno. Esperemos que sean muchos más y a ver si se apunta más gente. Hay diferentes niveles, pero no pasa nada porque a cada entreno que vayamos haciendo lo vamos a ir mejorando. Animaría a tenernos a que se apuntin, que si volgués venir aquí que ens ho passaria molt bé. M'agrada molt.